coneixen. Hi ha molt temps que no en sabem res d'ahir. Bé, sí. Quan et diguin això, dius, és que hi ha qui treballa per les teulades i qui treballa per les clavegueres. Tot és feina, tot és feina, s'ha de fer. Bé, començo perquè només faré una lleu passada pel capítol anterior, perquè n'hi ha dos que no van assistir els últims dies. I així te passa que farem empenta. Sí, a quina pàgina ens anem, ara? Sí, avui tu toca la 17, però sí. Agafo des de la 14, només posa, diu, has de trobar realitat en la gestació. És a dir, l'has de trobar realitat, que és tota els dos primers parts de la mitja tesi. Que és això? La paraula trobar, l'altre dia no ho vaig dir, però ara que ja tenim dos poetes aquí, doncs ja la direm. La paraula trobar no vol dir només trobar, també vol dir de troba, de trobador. Que si trobar la realitat vol dir cantar-la, no? O sigui que la feina de la primera part, de totes les dues primeres, parts, és anar a la realitat i fer-la cantar, diguem-ne, a l'estil humà, és mentalitzar-la. Aleshores, d'això hi ha dues parts, una part és la gestació i una altra part que és no sé què. És la segona part és la maduració. La gestació, de fet, és una cosa una mica organitzada històricament. La gestació és cap a l'any 50, vaig dir, quan s'inclusions i un primer model rudimentari i ingenu, que va arrencar quan jo era jove, quan encara estava estudiant. I aleshores, la segona part, que és la maduració, és posar a prova aquest model amb les coses de la vida, i vaig deixar de treballar la filosofia i em vaig dedicar a viure. No? I el viure va passar moltes coses. I en aquestes coses va ser una ocasió de revisar aquell modelet que hi havia original, anar-lo enriquint, anar-lo carregant d'altres categories interessants, això de cara a lo nostre i viceversa de cara a la vida, doncs mirar a veure si la vida acabava beneficiada de l'ús del model, no? Si es podia incidir més en la realitat, doncs amb un model adequat, i si era prou adequat, no? I si no, correcció de model, i de vegades correcció de la realitat, perquè hi ha molta realitat que estan fals, que té conceptes equivocats, però funciona amb aquesta equivocació i llavors crea problemes i tal. Llavors, a vegades, no és que el model millori perquè la realitat li l'enriqueix, sinó que la realitat es corregeix perquè el model li demana. És a dir, que passa això, ha passat en moltes coses. L'exemple que sempre poso és l'exemple de la taula de Mendeleev de química, que era ell que va dir, els elements han d'existir, que se'ls buscaven i resultava que sí. I a més, vol ocasionar que es busquessin. Perquè mentre ell no va fer aquesta classificació, no es buscaven certes coses, perquè no tenim més ulls que els que miren amb el model que tinguem. I si tenim un model coix, no veiem les coses de la realitat, no? Llavors, un model més bo pot enriquir la realitat no perquè l'enriqueixi, sinó perquè hi veus coses que abans ja hi eren però no les veies. I per tant, ja hi eren, si és que hi eren, perquè no, el que no saps, no ho saps. Llavors, hi eren o no hi eren, perquè clar, comencen a ser en la realitat nostra, la realitat que tenim home. Bé, aleshores, dintre d'aquesta primera part, de la primera part, que és la gestació, doncs hi ha 10 capítols. És a dir, tota la tesi està organitzada d'una manera totalment convencional, però té una certa gràcia. És a dir, cada una de les 4 parts té 10 capítols exactes, El 10, el 11, el 12, el 13, el 14, el 15, el 20, no? I tal, i llavors l'altre, el 28, el 30, l'altre, el 40, el 49. Aquest punt primer és el punt de partida. Vam discutir que en filosofia és molt difícil trobar el punt de partida perquè, no ho vam dir això, ara ho dic ara, diu l'Eugeni d'Ors que la filosofia és com les demés ciències, recolzen en la filosofia no recolza enlloc. És la ciència primera que deia Aristòtil. I la ciència primera no recolza enlloc. És a dir que, diguem-ne, és allà on recolza tot. I fa una vegada o una altra hem de començar a posar una cosa que no té fonament amb una altra, perquè si no, no ho veiem mai. No arribaríem mai al començament, no? I el Eugeni d'Ors té una frase molt divertida, diu, ho deia en un llibre castellà que es titula El secret de la filosofia, i deia, la verdad primera quedarà provada per la verdad postrera. No sé si heu jugat mai aquell joc de posar-se en cercle i seure's tot damunt dels llunes de l'altre.
I tothom s'asseu sense cap cadira. Sí. No sé. D'acord? Doncs, però això només funciona així, o s'asseu tots a la vegada, o el primer fa unes coses rares, o té una cadira primer, i es van asseient tots, i l'últim treu la cadira i posa els genolls. Sí. No? Ah, esclar, perquè si no... Sí, sí, sí. Eh, que ho veieu, això? Però si tots a l'hora, va, seiem, exacte, i posats una miqueta de cantó, perquè faci la roda, no? Sí, sí. Aleshores, penseu-vos que tots s'aguanten tots i no hi ha cap cadira externa, cap cosa externa que aguanti res. És a dir, s'aguanten uns amb els altres. Llavors, les veritats de la filosofia, per dir-ho d'alguna manera, els conceptes de s'han d'aguantar ells mateixos, no s'han d'aguantar amb una altra cosa. És curiós, per exemple, que es preguntaven com s'aguanten les estrelles. I suposaven que la Terra era molt gran i que hi havia una volta així, que estaven fixades en la volta i la volta, doncs, tenia per suport la Terra. Però avui ja sap que no és així. És a dir, tot l'univers s'aguanta, no se sap on. No? Doncs aquí igual. La filosofia és una constel·lació de categories que no se sap on s'aguanta. Llavors no hi ha manera de començar. Però esclar, com que no hi ha manera de començar, és un cercle, no té cabo, no té punta, no té extrem. Doncs aleshores s'ha de buscar un d'artificial, de convencional, que ens convingui a nosaltres. I aquí, en aquest punt de partida, que poso aquí punt de partida, agafo com a punt convencional de partida la situació concreta en què em trobo jo aquí i ara, que és quan començo a escriure la tesi. Llavors, per aquí es va explicant una miqueta aquestes circumstàncies que defineixen aquest present meu i aquest lloc meu. I al final apareix una mica ja d'esbós de model. Aquesta espècie, diguem-ne, de situació present, que és un esdeveniment concret, que és quan començo a escriure la tesi, en podríem dir fenomen. Fenomen és aquesta espècie de cosa concreta, però a més canviant, esdeveniment. No és una ploma ni és un cartinoli, és un esdeveniment. No és començo, és un verb, no és un substantiu. Hola. I aleshores, doncs, li poso un subjecte que sóc jo. Una espècie, diguem-ne, de cosa al seu voltant, no? Un objecte que és la tesi doctoral que estic fent. Això està posat en el 107.0. I després posa allò que no el faig. I això en dic matèria. I que és una tesi doctoral. És a dir, en la societat, és la societat. És a dir, faig un petit model així pla, que és un començament. De fet, això anirà a parar plasma en el nostre model i això anirà a parar món. I ja seria un començament de model. Encara en tenim així nosaltres, però aquí no l'he posat. Només és com per començar a avançar coses. Bé, això és l'arrencada. Llavors diu cap a la matriu llavor. I ara ens anem a la pàgina ja... 17. 17, això ho veig. Sí, sí. Aleshores, aquí diu cap a la matriu llavor. Aquí, una mica passa, digues. No, entendria ni amb ell que sí. Que li diria que s'estigués una mica... No, no t'agrada del tot, però una mica. Cada vez que ets allà baix... I em sap greu. No, no cal d'estar, no? No, no, però ja està. Només que em tapi, allò que sempre hi ha algú que passa, o si ets ulleres tampoc no veig qui és. D'acord. Doncs, imagineu-vos, per exemple, quan va agafar un avió, que primer va a la terminal, agafa el bitllet, es munta en una espècie d'autocar, i l'autocar el porta fins a l'avió. I l'avió, a més, no arrenca d'allà, sinó que a més se'n va buscar la capçalera de la pista. És a dir, que hi ha com un viatge cap al punt de partida. Fixeu-vos, què vull dir? És a dir, nosaltres el punt de partida es pot agafar molt relativament, no? I aquí faig una espècie de viatge per escollir un punt de partida més adequat que aquest de la vida corrent. És a dir, faig un moviment cap al punt de partida. Això, la tradició de totes les civilitzacions, hi ha el que se'n diu el retorn als orígens, o l'anar a les fonts de les coses. No? És a dir, hi ha un punt de partida immediat que són estats, però de seguir hi ha un camí cap a les fonts de les coses, cap al més profund, no? A buscar una arrencada més fonamental. No? I això és el que diu aquí, cap a la matriu llavor, ara explicarem. Diu així,
Des d'on ara sóc de partida convencional i ocasional, fenomen, aquesta paraula he posat aquí, jo vaig dient moltes coses, els que són, diguem-ne, que n'heu estat tots els dies, sapigueu que els números no, a vosaltres no serveixen per res perquè no teniu el que falta, no? Però que estan fets perquè es puguin anar llegint saltant. No? La paraula aparença, diguem-ne, això és interessant només com a inici, oi? Que hi ha com una espècie de variable, no? Que en diem parença, sense la aparença, una variable que és, la signifiquem per una P minúscula. Llavors té un sentit de replegament i un sentit de desplegament. El sentit de replegament en diem desparença i el sentit de desplegament en diem aparença. Això ja ve de repàs, Tot això ja ve de repàs. Bé, aquí el que vol dir això és que la desparença i l'aparença no són només aquest punt d'aquí, sinó que són totes aquestes possibilitats, totes aquestes i totes aquestes. Aleshores, agafo una unitat, que ja la justificaré més endavant, que podríem dir aquesta unitat així, que això és una R, és un radi fix, una R, no? I aquest punt d'aquí, aquesta R té un pal en una quantitat determinada, i aquest punt d'aquí de la desparença... Sí, diríem... del centre a la punta, sí. És la R, i del centre a l'altra punta. L'altra R, una altra vegada la R. Això seria un menys R i un més R. Més R, això mateix. Doncs, però en realitat això és un número absolut, això, vull dir, és la distància aquesta i la distància aquesta, no? I se'ls posa així sense barres, que vol dir que no és ni més ni menys. Ja. Llavors, en aquest punt d'aquí, nosaltres hi posem a la desparença, posem noumen. I a l'aparença li posem fenomen. El punt aquest màxim, fenomen, que és un punt. I nosaltres treballem amb això i amb això. Tot això que... Sí, ho sé, això ja. Si vols alguna cosa, t'ho digueu, però... No tens un paper, tu? No, l'altre dia en tenia. Si vols, aquí el paper. Sí, el paper en blanc, per si puc prendre alguna nota. Ja, gràcies. Si aquestes són en blanc, perdó, per darrere. T'ho faré. De tota manera, si voleu, esclar, però no ho teniu, esclar, encara no ho teniu. Perquè això està aquí, ja ens trobarem, això. Sí. Ja ens ho trobarem una mica més endavant. Aquí veus, hi ha l'aparença, noumen i fenomen. I aquí també està explicat, etcètera. Aquí veus, aquí, noumen i fenomen, està explicat l'aparença, aparença, aquí. És a dir, que ja ens ho trobarem, això. Només ara és una avançada, no? Bé, és per explicar això, el que vol dir més P, Més P, és a dir, la part d'aquí. És més P i la part d'aquí és menys P. Bé, des d'ara on sóc, jo sóc en el fenomen, aquí. En la meva vida, entorn del punt de partida, que és l'experiència, això també és introduir una altra cosa que aquí em sembla que no hi és, que està aquí sota. L'experiència, diguem-ne, és com si diguéssim tot el niu de vivències que jo tinc. Quan tinc una vivència d'un esdeveniment concret, i quan jo dic començo a escriure la tesi, doncs estic vivint moltes coses més que aquesta. No? Aquest conjunt de coses, un conjunt heterogeni de coses, se'n diu experiència, que està aquí sobre. És a dir, aquí hi ha l'element, que és l'esdeveniment. Aquí hi ha el conjunt heterogeni, que és un conjunt real, de totes les coses que envolten aquesta experiència. I aquí dalt veurem que hi ha, així com aquí posa experiència, aquí posarem anàlisi, que és el conjunt abstracte. Que és començar tesis, diguem-ne. És un conjunt abstracte que és homogeni. Per això també ho anirem veient. No tingueu massa pressa d'atrapar-ho perquè després es farà més sistemàticament. Ja vaig dir el primer dia que una cosa és conèixer, una altra cosa és reconèixer. No? El conèixer és interessant fer-ho sense donar-li massa importància, sense voler atrapar massa, és a dir, que t'entri i prou. I si se t'oblida és igual. Diuen que perquè una cosa quedi s'ha d'oblidar tres vegades. Després de tres vegades ja no s'oblida mai més. Per tant, doncs, no hem de tenir massa interès en agafar les coses, perquè quan més les agafes, més se t'obliden. S'han d'entrar així com que no et fa res, les coses noves, i deixar-les aquí dintre, i si se t'obliden, però entrar una altra vegada, dues, tres vegades, les que calgui, no? I després ja es queden per sempre. Però quan reconeixes les coses ja va tot bé, llavors, ja funciona tot. Diu, en etapa tardoral, ara que em poso romàntic, 63 anys, etapa de revisió, de dubte metòdic, la gent jove, és a dir, una etapa de revisió perquè ja tens la major part de la vida viscuda, no? I la revises, oi? Que això els vells ho fem molt, això d'anar revisant la vida. Aleshores, diu de dubte metòdic perquè el vell es fa una miqueta escèptic, el vell.
almenys metòdicament. Es fa cartesià. Exacte, es fa cartesià. Perquè doncs, ja la vida no l'enganya tan fàcilment, perquè les il·lusions de la joventut ja s'han marcit una mica, etc. No? I aleshores doncs, es fa una mica més, més dubtós. Eh? Entre el dogmatisme de la joventut i l'escepticisme de la decrepitud, que és una de les terribles tortures dels vells, l'escepticisme, que els hi cau tot. Tot el que s'aguantava va caient, va caient, va caient, va caient. Hi ha una sensació de desolació. I això és perquè no hem après a morir abans, voluntàriament. Això s'hauria d'aprendre abans, aquest desaiximent. Jo que llegia avui la idea d'aprendre a morir. Sí, aprendre a morir, exactament. Cosa que l'art de morir, deia. Sí, que aquesta civilització no ajuda gaire. Més aviat distreu d'això, més aviat. Bé. Doncs i els vells, perquè no tinguin escepticisme, els hi guardin televisió i estan tot el dia. El dia distrets, tirant pilotes fora. 112, no tampoc és aquesta. Això són frases que va lligat tot, encara que posi punts, en realitat no són massa punts. Això haurien de ser comes, això. Serena, en aquesta etapa temporal, serena. Ideals contrastats per la mateixa vida viscuda. Per una banda hi ha que els ideals de la joventut estan contrastats per la mateixa vida. I llavors agafen una mesura més real, no? I per altra banda hi ha una actitud més contemplativa perquè no estàs tan compromès amb les coses, les vas deixant anar. I aleshores et mires els toros de la barrera, com si diguéssim, no? Estàs més contemplatiu de la vida i a més la gent que té creences en una transcendència doncs hi mira més cap a la transcendència i té una contemplació no solament física sinó mística. No solament es mira aquest món des de la barrera, sinó que s'encarga amb l'altre món, per dir-ho d'alguna manera, no? I comença a pensar en l'altre món. I això, a més, passa per una altra raó molt divertida, molt curiosa, i és que, esclar, la gent es va morint, no? I llavors es va fent gran, i els seus amics de la seva generació, de les generacions immediatament superiors, tots són morts. I llavors ja comences a estar més a l'altra banda, perquè tens els amics tots a l'altra banda, i no en aquesta. No? I a poc a poc, tu, sense adonar-te, estàs pasculant cap a l'altra banda, no? Bueno. Diu, amb totes aquestes condicions, fixo la mirada, en les aigües primeres i darreres, d'on s'ha sortit i on s'anirà a parar. Trio ara, també convencionalment, un pont on adreçar-me, que al seu torn esdevindrà un nou punt de partida més radical, que és el que s'explicarà abans, que veig ara com a més determinant, més fundant, un arjé òntic. És a dir, estic buscant a veure si entra en aquest cercle en què tothom està assegut a les genolles dels altres, hi ha alguns d'aquells que siguin més profuns, perquè esclar, com que he partit d'una cosa molt superficial, que és un fet de calendari, per exemple, un esdeveniment parcial, molt atòmic, que diuen ara els filòsofs, un fet atòmic, ells diuen un fet atòmic d'això. Doncs, per reacció, vas a buscar el contrari, que és aquell fonament que funda tots els fets i tots els esdeveniments. I aleshores, diu un arjé, perquè és una paraula grega, que vol dir el començament de tot, aquí surt la paraula arquia, anarquia, monarquia, tot això vol dir el principi fonamental de totes les coses, aplicat a que és un, monarquia, anarquia que no n'hi ha, etc. Aleshores, una matriu, una llavor, aquí distingeixo, però ho junto amb un guionet, amb matriu llavor, que dic. Sí, perdó, aquí has dit un arjé òntic, que vol dir del ser, no? L'origen del ser, no? Sí, la paraula, això ja ha sortit dues o tres vegades, recordeu que faig una distinció entre ser, que és einai, i ontos, Ontos, ontos és el ent. L'ens, sí. L'ens, que s'ha de dir, mai me'n recordo. Però jo distingeixo entre ser i ens. El ser té molta part d'abstracte, és a dir, l'abstracte és la idea, diguem-ne. I l'ens és pràctic, real. L'ens és pràctic i concret i real. I el ser participa de les dues coses. El ser té essència i té substància, per dir-ho d'alguna manera. L'essència seria la seva definició, la seva idea, i la substància seria la seva realitat concreta. O sigui que el ser estaria a mig camí. I jo vaig cap a què tens aquí. Però això també és completament una, diguem-ne, convencional, és a dir, vaig cap aquí com podria anar per l'altra banda. Va, és a dir, anant aquí perquè he volgut. I llavors poso com aquest llavor fonament origen i final de la meva vida la pràctica. La paraula pràctica la gent no la usa en el sentit que la usem aquí, en general, però té un filosòficament sí que s'usa en el sentit que dic jo. Tingueu en compte que aquesta tesi està escrita de cara a filòsofs, de cara a professors de filosofia, no? Llavors excusareu. Si s'hagués de reescriure de cara a la gent, potser s'haurien de canviar les paraules, perquè la gent entén per pràctica com manetes.
Hi ha un que sap arreglar endolls i que sap reparar celeries i coses d'aquestes, no? Però amb això nosaltres aniríem tècnica i no pràctica, d'això, aniríem tècnica. I la gent en diu tècnica el que nosaltres diem tecnologia, que és la tècnica controlada per la ciència i per la matemàtica. Això és tecnologia, això. Aleshores, un enginyer elèctric doncs, treballa tecnològicament, l'enginyer. Hi ha el teòric de l'electricitat, que és un físic, que aquest és totalment abstracte, o semi-abstracte, i llavors hi ha el tècnic, el tecnològic que aplica totes aquestes teories a la realitat i fa trèmols i coses, no? I això, coses així. Es mentalitza la realitat. Exacte, sí, sí, una mentalització de la realitat. En canvi, doncs, el tècnic pur, això ho arrenca de Grècia, techné en grec, volia dir un home pràctic, el que nosaltres entenem per un home hàbil, un home d'ofici, un professional, que diem, etcètera, però un professional en sentit espontani, no en el sentit que té molts estudis, sinó una persona espontània que té habilitat per fer coses. No? Tot això és... Maneta, sí, el maneta, sí, maneta. És un maneta. Doncs això és la techné grega. I d'aquí també va sortir l'art. L'art també ben bé era quasi bé això, al principi. L'art. Sí. L'art també era això al principi, era saber fer les coses, saber fer les fetes i tal, no? Després va anar segregant cap a l'estètic, diguem-ne, però al principi era pràctic. I aleshores, la paraula praxis, que és la paraula filosòfica, que està aquí, i que és la grega praxein, praxis, té una arrel que és PR, que és una arrel molt important. I aquesta PR vol dir atrevessar, vol dir així, passar d'una cosa a una altra. És això, xas. Quasi podríem dir és el que fa el nen quan surt del ventre de la mare, no? Atrevessa la porta, oi? I entra en aquest món. No? Podríem dir que està el nen en un altre món, atrevessa una porta i entra en aquest món. I per tant, jo el dic pràctica, vull dir aquesta cosa. És a dir, l'estat del nen on néixer, o si voleu inclús abans de néixer quan és concebut ja. Com que jo tot ho faig corp, doncs la pràctica abarca molta cosa. Podria abarcar des de la concepció fins al naixement, passant per tota la gestació, diguem-ne, no? I inclús també una miqueta els primers anys de la vida, etc. Vull dir, no és que sigui gràcia de ser una cosa molt exacta el dia que va néixer, entenem, no és necessari. Perquè a més això del dia que va néixer ho sap, els de fora, però ell no ho sap. És a dir, aquí l'interessant és el que es viu, no el que els altres controlen des de fora, no? Llavors aquesta PR, per exemple, en francès hi ha una paraula que és foradar, que en francès diu percer. Es diu percer, és clavar una agulla. És PR, és per aquest. Però llavors, per exemple, la proposició per en català, la proposició per a... Penetrar, no? Penetrar. No, perquè no és PR. No sé. Penetrar ve d'una altra banda. Però aquestes són PR sempre, i a més és part per pir por pur i pra pre pri pro pru. Prior, posterior, posterior, no, posterior, aquest no. Porta, per exemple, port. Sí, porta. Porta, port. Moltes, n'hi ha moltes. Aquí jo tinc tota una pàgina plena de variacions d'aquesta d'això, no? Bé, doncs, aleshores, per pràctica, entenem allò que és més concret, però la gent entén per concret, concret objectiu. Quan diu concret, així. Això és concret. Això és un concret de fora, però si per exemple ara jo tinc una emoció molt forta o tinc un disgust o el que sigui, és concretíssim. I em pot mal perquè dintre, horrorós. Però on és? No el toques, no es pot tocar, no se sap on és. I també és concret. Entenem què vull dir? Si el dir concret volem dir una cosa molt ampla, no només el concret físic. Hi ha el concret físic, hi ha el concret psíquic, que ara l'estava explicant, i hi ha el concret místic, que són les experiències místiques que no tenen res a veure amb la teologia, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, no és una cosa d'enteniment, sinó és una cosa de vivència, d'experiència. I que les persones que les tenen, i crec que totes les tenim però no ho sabem, no ens ho diuen, doncs estan segures. Estan tan segures d'allò com jo estic segur que toco una taula. I hi ha la quarta àrea, diguem-ne, de pràctiques, la pràctica, la psíquica, la física, la mística i l'ètica. I l'ètica també és una cosa que... és objectiva, com la física, però res transcendent. L'ètica és, per exemple, quan nosaltres fem una cosa i no tenim que estar mal fet. O viceversa, quan trobem un exemple d'alguna persona o el que sigui que fa una cosa molt ben feta i que toca.
però sense judici, sense reflexió, sense res, això no toca el cos. Però també pot ser coses més físiques, no? Per exemple, el foc crema, això és un avís de la realitat, no? Perquè aquest és físic. No? Però llavors doncs, hi ha l'ètic, i l'ètic que a Occident no es considera gaire, perquè doncs, molesta les autoritats constituïdes, els poders constituïts. No? I l'ètic és importantíssim, però una mica a les escoles, no sé si els que sou mestres, no sé si heu viscut que el caure la religió a les escoles es va substituir per l'ètica. El que passa que l'ètica també s'ha substituït per una eticologia, és a dir, hem convertit l'ètica en uns principis, i Kant, el això com se diu, el... Bueno, és igual, el principi màxim del camp, de l'ètica, no? És un principi, i llavors la seva feina en tota la seva teoria de la raó pràctica és justificar aquest principi, tal. Però tot això és lògica, diguem, és de dalt, és abstracte. I l'ètica, doncs, és una cosa que sentim tots quan fem una cosa ben feta, com la fem mal feta, i s'ha acabat. Es pot dir la consciència? Sí, la consciència. És a dir, jo però distingeixo... La consciència no està mediatitzada ja per un tipus de cultura i... Tot està mediatitzat en tot. I fixa't que ara estàvem parlant de tècnica i dèiem la tecnologia mediatitza la tècnica. Mm. Però jo parlava de la tècnica espontània, però ja no n'hi ha de tècnica espontània, però tampoc molt sap alguna cosa, sap que hi ha electrons o existen, saps? M'explico el que vull dir. És a dir, tot, avui ja està tot molt barrejat. Però precisament aquest retorn a l'origen el que busca és això que estic dient ara, és netejar-se de tot això. Ara ho explicaré, és una espècie de dubte metòdic de totes les coses per només recollir allò que és espontani. Saps? El que és més radical i més espontani, i això és el que és anar cap a la matriu aquesta. Després veurem que anem cap a una altra banda, però de moment estem aquí, entens? Aquesta, és interessant distingir com, ja que us ho he dit, oi? Pues posem-ho així, ja avancem coses, avantatges que teniu vosaltres respecte als altres de la tesi, no? És una rodona així, aquí poseu pràctica al mig, és això. És això d'aquí la pràctica, aquesta pràctica d'aquí, no? Perdó, posa-ho escolta una mica. Llavors aquí hi ha la pràctica tècnica, que és, o física, física, que és l'espontaneïtat de les coses físiques. On a dalt? Aquí al meu costat. Allà, a dalt al costat, dividit en quatre, sí, això mateix aquí, sí. Llavors, aquí poso la psíquica, és a dir, el món psíquic. I és interessant perquè estàvem parlant ara de l'ètica. I la gent ho barreja molt. Aquí jo poso l'ètica, a baix, a la dreta. Ètica. I aquí poso mística. Aleshores, quan abans parlaves tu de consciència, jo distingeixo dues classes de consciència oposades, que és la consciència psicològica i la consciència ètica. Quan nosaltres diem que això és bo, això és dolent, o que això és heroic, o que això és exemplar, tot això és consciència ètica. En canvi, quan jo dic que estic trist, quan jo dic que estimo molt una persona, quan jo dic que m'emociono, quan jo dic que pateixo, quan jo dic que penso, tot això és consciència psicològica. No sé si veieu la diferència. La veieu ben clara o no, la diferència? És a dir, una cosa són els sentiments que tinc, i una altra cosa és una idea clara, una espècie de vis clar del que està bé i del que està malament. És a dir, aquí hi ha bé i mal, en canvi aquí hi ha felicitat i dolor i coses d'aquestes. Aquí, diguem, el criteri és el bé i el mal, en l'ètica, en la part ètica. I en canvi aquí és la felicitat, el disgust, el malestar, etc., que és una cosa psicològica. La gent diu psicològica i en dic psíquica, perquè si poses la lògica i estàs fent el mateix que amb la tècnica. No sé si us adoneu. És a dir, és interessant que contínuament la gent diu les tonteries, per exemple, diu, la meteorologia recomana que demà portes el paraigües. La meteorologia no, els meteors, si de cas, però no la meteorologia. És a dir, són les núvols que van treure el paraigües, no els llibres. M'explico una miqueta, que ho dic. Sí. És a dir, contínuament posem l'ologia per totes bandes. Olors, aquest sí. És una qüestió d'Occident, eh? Els filòsofs occidentals són posat de moda i tal, no? Són veieu, s'ho mireu així, i aquí la tècnica, aquí la psíquica, la tècnica i la psíquica, i aquí baix hi ha la mística i l'ètica. Sí, sí, sí. És molt interessant això, vull dir, sapiguer que tenim aquestes quatre àrees, que a més hi ha un pas insensible d'unes a les altres, i que a més hi ha com una espiral que va
vivim molt per les coses elementals que són les que estan aquí al mig, i anar en aquesta espècie d'estat profund unitari és com una espècie d'espiral que vas creixent, fins que et poses aquí, no? Això és el que jo vull dir, aquesta excursió que parlo d'aquí, col·locar-se aquí. Això, en llenguatge religiós, com que jo soc del ram dels capellans, doncs em surt de tant en tant la deformació professional, d'això, en l'Evangeli Jesús diu, si no us feu com infants, entrareu en el regne dels cels. És retornar a la infància. A la pràctica pura. A la pràctica pura. I nosaltres, està bé que com a gent madura, hàgim sortit així, no? Hàgim sortit cap a fora. Però és una pena que al sortir ja ho abandonem. És a dir, el bo seria poder entrar i sortir sempre que tant d'agrada. És a dir, que pel fet de ser adults no deixéssim els infants. Això una mica és el Lello, seria? És una mica l'ello, però no ho és del tot, perquè l'ello, primer, que és una elucubració molt complicada, derivada de la psicoanàlisi. I llavors, va per aquí, és a dir, això és, diguem-ne, són les altres capes del que va de plasma al món, m'entens? Hi ha tot allò, és el subconscient i tal. No és ben bé l'ello, perquè l'ello és el subconscient. Diguem-ne, això és el jo, el que passa que és el jo elemental, el jo innocent, per d'alguna manera, no? El jo espontani, allò que tenen els nens, que són espontanis. En canvi, el jo ja elaborat és una altra història, seria tot dintre d'això. El que passa és que, com que li hem perdut la memòria, s'ha convertit en ello, perquè l'hem perdut. L'ha tancat allà. Esclar, l'hem ensorrat, entens? Cap al nivell animal, diguem-ne, no? No el tenim elevat al nivell d'això, però jo el que demano és que s'elevi. De la manera que podríem dir que hi ha una pràctica humana i una altra pràctica més animal, que és menys conscient des del punt de vista humà, està lluny, s'allunya. I vegetal, i mineral, etcètera, perquè hi ha ello vol dir tot el que no és jo, i els minerals són ello, i tenim minerals aquí, el que passa és que són tan ello, que ni ens n'entenem, no els vivim com a minerals. M'explico on ho vull dir. No els vivim, sabem que són minerals perquè la ciència, la lògica, ens ha dit que són minerals, però si no ens ho haguessin dit, nosaltres vivíem en un nivell molt més humà, diguem-ne, la consciència es mou en nivells més humans. Vull dir, ara tu introdueixes una cosa molt més complicada, ja ho veus, no ho veus, no, que vull dir? Jo vull dir una cosa molt senzilleta, és a dir, saber estones, com a mínim, retornar a la nostra infància. Però aleshores, s'ha de dir una cosa que no és el moment de dir-la, potser per això ja estem posats. Recordeu que normalment a Occident la infància treballa per aquí, i fa això. O això, si voleu, és a dir, aquesta zona d'aquí és la zona occidental. Però tota aquesta part d'aquí, a Occident, no la té. I per tant, quan retornes a la infància, tornes a mitja infància, no a la infància sencera. Per què? Doncs perquè els sentiments més profuns no se li aprecien al nen. La mística no se li aprecien al nen. I l'embarc més profund de l'ètica tampoc. L'ètica només és en tant en quant que són conveniències socials, nen. No et fiquis els dits al nas i no es parla davant dels grans de permís per parlar i totes coses d'aquestes, no? És una ètica d'aquest tipus, que a més es barreja, com no sé qui ha dit per aquí, les coses espontànies amb coses que no són espontànies, són induïdes pels pares, pels mestres, per no sé qui, no? Bé, i jo no dic que no s'hagi de fer això, el que dic és que és insuficient, que potser és necessari, perquè s'han de fer més coses, no? Llavors, recuperar la infància vol dir experimentar molt per aquí, per equilibrar, no? Per equilibrar. Que no vagis tant cap aquí, sinó cap aquí. La mística és totalment improductiva. L'ètica és molt econòmica, però l'ètica mata. Ai, l'ètica, la tècnica. La tècnica és econòmica, la tècnica de diners. I llavors el que fan normalment els pares i els mestres és perquè el nen es pugui guanyar la vida, educar-lo per la via tècnica. I penseu que la via tècnica no necessàriament ha de ser que sigui una màquina molt complicada de teixir o del que sigui fer cotxes, o que sigui, no. Tècnica és aprendre a parlar. Tècnica és aprendre a caminar. Tècnica és aprendre a escriure, a llegir, a comptar. És a dir, tot allò elemental. Aquest nen avança molt, que vol dir que avança en aquesta direcció, sempre. No mai es preocupa la gent que avanci cap aquesta, o que avanci cap aquesta, o que avanci cap aquesta. Sobretot aquesta està superprohibida. La mística. La mística. Sí, aquesta ni ningú se'n preocupa. Que el nen avanci en mística, ningú se'n preocupa, absolutament ningú. És una religió o alguna cosa d'aquests valors, però... A l'Índia sí que s'hi preocupa. A l'Índia, diguem-ne, culturalment a l'Índia, la maduració és per aquí, és al revés. Totes les escoles índies de saviesa i d'educació i tal tendeixen a portar el nano cap al Nirvana, cap al Brahman, cap a totes aquestes coses, sobretot la mística. I, en canvi, doncs, no li donen tanta importància a aquestes coses. Tot està barrejat, tot està en una mica de barreja.
però evidentment a Occident hi ha molta més intenció d'aquí i a l'Índia hi ha molta més intenció. El que passa és que el missatge que jo vull donar aquí és un missatge que jo sàpiga no està en cap llibre de filosofia, que és el retorn a l'infància, que està en llibres religiosos, especialment en el cristianisme. El budisme també té, el nirvana també té aspectes de venir cap aquí. El nirvana és molt simple, també s'assembla molt a la infància. Ara fa poc s'està celebrant, no sé si és el centenari del naixement o de la mort de Santa Teresina en el nen Jesús, i és famosa el seu missatge de el que en diu la infància espiritual. És a dir, tota la seva espiritualitat és el retorn a la infància. I és molt interessant. Jo de petita la tenia i la llegia i ens encantava, no? I a més era mística. O sigui que si algú vol compensar la tècnica amb la mística, els llibres de Santa Teresina d'un any Jesús de Lisieux, Santa Teresa de Lisieux, que no sé si sabeu, que són llibres tots expurgats per la seva superiora, i perquè no volia que s'espigués jo, i estan tots retocats, i llavors s'han anat descobrint, fent exercicis crítics, a veure què deia, què volia dir, que no li van deixar dir, etcètera, etcètera. Això de ser infant no pot ser, perquè els infants canten les veritats. Escolta, faltaríem que si parles amb un que no esté dintre d'esta línia, dius tornar a la infància. Per tornar a la infància li faltaria això de portar el bagatge, diguem-ne, com ho diria, com ho diria, de l'adultera, no, de l'adult, quin aspecte de l'home adult? Això... Cal tenir. Un moment, una cosa és néixer, que estàs aquí, suposa, i llavors no tens res encara de tot això. Una altra cosa és retornar aquí després d'haver recorregut tot l'altre. Això, per exemple, hi ha un llibre que és bo, del Pànic, del Raymond Pànic, que es diu la segona infància, o la segona innocència, diu. Un llibre famós del Pànic, que es diu la segona innocència. Que és la diferència entre la primera innocència i la segona, és que en la segona et portes tot el que arriba de la vida. I llavors, doncs, hi és. I és innocència, llavors. Bueno, ell diu que si no és innocència és que t'has quedat atrapat per les coses de la vida. I ell diu que s'ha de saber moure's. El Pànic, el filòsof o el capellà? El capellà, que també és filòsof. Però sembla que l'altre es conegui més. Sí, aquí a Espanya sí, però l'estranger no coneixen, el Salvador no coneixen. I en canvi el Pànic, el Salvador també és molt místic, té un llibre de mística que me l'ha dedicat i el Salvador tinc aquí tot, el Salvador. És molt místic, també, sobretot aquestes com que venen de l'Índia, de mentalitat d'Índia. La seva germana és padrina de la meva neta. La conec també. La Mercè. Esta Convergència. Això no ho sé, però... Sí, sí que ho és. És la meva neta. És molt caràcter, té molt caràcter. Té molt caràcter, molt fort. Bé, doncs, en realitat jo el que volia dir-te del que tu m'has preguntat és que el que no es pot fer és tenir-ho tota la vegada. I jo sempre parlo de la dansa de Xiva. És un déu que va dansant tota la vida, no? Llavors, sapiguer passar a ser adult i sapiguer passar a ser infant. I perquè siguis adult no has de deixar la infància, però no has de deixar momentàniament, perquè si no no passes aquí. Però llavors no et quedis enganxat aquí, sinó que puguis tornar aquí. I quan estàs aquí no et quedis enganxat aquí, sinó que puguis tornar aquí. I això és la segona innocència, diguem-ne, no? Que és innocència i no és innocència. Ens anem de la primera. Fixeu-vos quantes coses surten del 114, no? Bé, aquesta cosa, així com aquí veieu, aquí heu explicat aquesta espècie de variable que en dèiem aparença, i havia dit que hi havia aparença i desaparença, fenomen i noumen, ara agafo una altra variable, que la poso així, per posar-la d'alguna manera, que en dic sernent. És una paraula que existeix en català, però no s'usa gaire. Sernent. Aleshores, cap amunt es diu discerniment i cap avall concerniment o concreció. Perquè la paraula és CR. Així com aquí hi havia PR. Heu vist abans que aquí hi havia una P i una R, recordeu? Doncs aquí hi ha una C i una R, i això és el cernen, cerno. Cernen. I d'aquí surt concreció, creació, creta. Creta, concret. I discret, discreció. Del discerniment. Del discerniment, o discreció, també. Per exemple, quan hi havia els llocs on hi havia mística, es parlaven del discerniment d'esperit o de la discreció d'esperits, també es deia. Hi ha un tractat del pare Scannamelli jesuïta titulat la discreció d'esperits.
Bé, aquesta paraula CR també és molt important. En el fons vol dir força. CR vol dir empenta, força. Aleshores, aquesta força és discernidora o és concernidora? Quan es concentra, és concreta, és la força feta matèria, ja diguem-ne, no? Empaquetada. I l'altra és la força d'anar separant les coses per distingir-les unes de les altres, que és la part teòrica. I abstractar significarà arrencar amb força una cosa també. Llavors, aquí dalt hi ha teoria, i aquí baix hi ha pràctica, que és el que estem parlant ara, fixeu-vos. Per tant, ja hem anat parat des del fenomen cap a pràctica. Si algú vol, aquesta paraula és molt important, per exemple, una crina en català, o una crina en castellà, no? Allò que els cavalls que tenen, la crinera. La crinera. Doncs el cabell va una part cap aquí i una part cap aquí. Hi ha una ratlla al mig, i això és el discerniment, diguem-ne. La paraula crisi, per exemple, vol dir les coses de dins que es trenquen, crisi, crítica, criteri, tot això prioritzat per aquí. Per exemple, la paraula cràcia, doncs surt democràcia, aristocràcia, gerontocràcia. És a dir, cràcia, la gent es pensa que vol dir que mani al poble, la democràcia, i no és que mani al poble. Això seria demarquia. Arquia, arge, que també surti per ahí, vol dir el principi que comanda tot. En canvi, cràcia vol dir la força, i democràcia vol dir la força del poble, no vol dir que mani al poble, vol dir que el poble té força. I en realitat, és els de més... El poder, però hi podríem dir poder. Sí, el poder, exacte. És el poder del poble. Exacte. Això és interessant, tot això. Fixeu-vos que són unes certes correccions de les paraules en l'ús corrent, perquè l'ús corrent està dominat pel poderós, i el poderós gira les paraules a favor seu, sempre, sempre a favor seu. I tot això que estem dient és alliberador, perquè salva coses que si no quedaven destapades. Cap al qual mateix. I aquest era una P, i aquest el signifiquem per una K. I llavors aquí hi ha més K aquí baix i menys K aquí dalt. I per això aquí posa menys K, veu? O al revés, perdó. El menys a baix i el més a dalt. Queda clar això? Ara fixeu-vos, els que no veu ni l'altre dia ho vaig explicar, que els números, quan posa sempre el mateix número de números, fixeu-vos que eren 110, 111, 112, 13, 14, són sempre 3 xifres. Doncs això són punts nous. Però quan diu 114, 0, que posa 4 xifres, vol dir que això és l'explicació de l'anterior. I que, per tant, la història continuarà en el 115 que està aquí. Tot això que ve ara és una espècie, diguem-ne, de parèntesi per explicar coses del 114. A lo millor ja estarà aquí dit tot el que hem explicat, això, ja ho hem explicat. Aquest maneig dels números aquests del costat és molt interessant perquè és l'estructura lògica del discurs. Normalment es presenten discursos tots de país així, és que no saps ben bé les coses, com ara que queda molt clar. Que hi ha ànima del llibre, que sense necessitat que tu intervinguis, fas anar unes tecles i surt un llibre únic. Però això és molt gros, vull dir, però està només apuntat així. Això podríem dir que la tesi és axiomàtica i si funciona la resta, o la resta seria teorètica. Fa teoremes, no? Teoremàtica, sí, sí. Teoremàtica es diu, oi? Sí, sí, els derivats són teoremàtics i això és axiomàtic. Aleshores, el que passa és que dir que és axiomàtic és una forma molt superficial de dir les coses, perquè la gràcia dels axiomes està en què, com dèiem abans, allò de seure de les mans dels altres, un axioma es posa perquè et dona gana, sense justificar-lo. En cada vist de casa ho aguanten tots en tots, però no s'aguanten per un principi de més enllà, per això se'n diu axioma. I aleshores, això és mirat des de fora, mirat mecànicament, mirat tot el que jo opino que la pràctica és això, que la teoria és allò, que no sé quant, que són axiomes que jo poso, no? Però la gràcia està en què la tria està feta d'una manera que funciona, que va bé les coses, entens? Si va només bé per coses mecàniques, doncs serà una mecana molt bonic, però si va també bé per coses de tipus religiós, coses de tipus artístic, coses de tipus d'infància, per exemple, llavors potser que ho has tenia ahir, això. Però no entrem en aquest tema, a fons, això és una pinzelladeta. Bé, doncs en la ingenuïtat, en la intuïció pura, en el concret, en la simplicitat, si teniu una dificultat, digueu-ho, però això ja m'ho hem explicat. En la simplicitat complexa del meu origen real,
no tal com la visqueren els progenitors quan em veien puritejant en els seus braços, ens tal com ara puc entendre que la vaig viure jo aleshores. Malgrat això, encara el declara un fonament descaradament convencional. Fixeu-vos, inclús aquest, que sembla tan natural, fixeu-vos que natural la paraula nat, natural és de néixer, natus. I per tant, doncs, sembla que el que neix és molt natural. No? Doncs aquí dic que encara és un fonament descaradament convencional. La meva vera infància passà i m'esdevé inaccessible. Inescrutabilitat de la referència del Klein. Bueno, aquest és un senyor nord-americà, un lògic nord-americà, que diu que quan nosaltres per explicar una cosa usem una altra, aquesta altra no està explicada. I no hi ha manera de saber com explicar-ho. És inescrutable, perquè si l'escruta ja no és una referència, sinó que és una cosa a explicar. I llavors el que fa és anar escombrant cap a lluny la dificultat, no? Aleshores, diem la infància per de dir-la que va ser qui sap com és, perquè ni tothom recorda ni me'n recordo ni res. I per tant, nosaltres l'únic que podem fer és el que ens imaginem que va ser la nostra infància. I recuperar-la potser per una via d'experiència interior, no només la imaginació, que la imaginació és molt falsa, per dir que ja, però bueno, s'arriba on s'arriba, i es pesca el que es pesca. És a dir, només queda, només tens accés a allò de la infància que no ha passat, que d'alguna manera encara està dintre. Però si ha passat, ja ha passat. Hi ha un pas transcendental entre el concret, l'específic de la infància, vist ara per mi com a desprovista encara de tota mentalització cultural explícita, i la infància real en si. Bé, aquesta infància real en si. I ara estic intentant distinguir entre la infància del com jo visc, la puc viure i tal com va ser. Potència pura, tant de l'abstracte de la cultura com del concret de la natura. És a dir, si tenim tendència a pensar que el primer és el concret i que d'allà som l'abstracte. Però en realitat hi ha una cosa primera que no sabem què és i d'allà separem el concret i l'abstracte de manera correlativa. I per tant, el concret no és tot, perquè l'abstracte també hi és. Si no, no sortiria si no hi és. La llavor, la darrera. I hem fet un salt sec que era bé, que ara no hi ha un home que és molt interessant, definidor de la fe, un danès. I el del qual estava enamorat d'un home que va aprendre danès, no és per llegir el senyor. I ell diu que la fe és llançar-se en el buit de les raons d'esperar. És a dir, que quan una persona té autèntica fe, això és molt protestant, quan la gent té autèntica fe, no s'apoya, no es recolza en unes raons, sinó que es llença sense tenir raons. Aquesta és la verdadera. Crec perquè és absurd. Sí, creu que és absurd. Això de qui és? De Sant Agustí? No, és d'un dels pares de l'Església, però no és cap d'aquests tan coneguts. No en recordo ara. Sí, sí. És terrorífic, això. Hem fet un salt sec que hi agardia el buit a l'impensable. És a dir, estic parlant del que no sé. Quan es parla de la infància en si, no la infància en mi tal com la tinc ara jo, sinó la infància tal com va ser, que sí o com va ser. El im si, que això és una paraula alemanya que usa molt el cap, en si, la cosa en si deia ell. Sage, en alemany és cosa, sage im si, deia ell. D'ella mateixa la cosa. Sí, d'ella mateixa, sí. I el Kant pregunta, té sentit que nosaltres parlem de la cosa en si? Jo aplico això a la infància en si. Que en diem, hem fet un salt cerquia que agradarà el buit a l'impensable, a l'insig, a la realitat zero monàdica. Aquí sí que tenim número, que no ho teniu. Per tant, vosaltres heu de saber a què es refereix. El 0,30? Sí, el 0,30 ja l'hem estudiat. La mònada, la mònada. La mònada, sí. La mònada. Dèiem realitat zero, si recordeu. La unitat més essencial. Sí, és la llavor total, no la meva llavor, sinó la llavor de tot. La llavor de tot. La llavor global, doncs. Sí, la llavor global. Exacte. Això, tots els gnòstics i en general la gent sàpia de religions antigues en parlaven molt d'aquesta mònada, i tot em deien l'ou primigeni, em deien. L'ou primigeni. Et sona això de l'ou primigeni? Ho he dit que molt bé. Doncs em diuen l'ou primigeni, els savis antics em deien l'ou primigeni. Ara, hi ha una altra qüestió també, és que inclús aquests savis consideraven que aquest ou era generat per algú. Hi havia el demiurg, hi havia... El creador, no? Sí, el creador,
i encara no derivi un altre com el pare o com si la base de tot el meu grup és un senyor secundari, diguem, que dic que és primària. Oi, però aquí no, eh? Aquí, pel que havia definit en el 030, si ho recordeu, doncs és tot temps, no té de recordar ni Déu ni res, eh? Tot per dintre. I això és molt atrevit, eh? Inclús podria ser que sigui heterodoxa, mirant des del punt de vista catòlic, ja ho veu. Així que ens no n'hem trobat, més endavant. Diu, hem fet aquest salt a la realitat germonèlica per la porta de la realitat 1, no mental. És a dir, recordeu, en el 030.1, que parlàvem de la realitat 1, que era el concret. Per una posició de l'abstracte que es considerava més aviat irreal. I en deia realitat 2, l'abstracte. O sigui, aquí ara seria bo de repassar aquest 030. Seria bo de repassar, però jo en cas us ho deixaria com a deures per casa. O no? Què dieu, voleu que ho repassem? Que sí, que això. Aquí, sí, sí. Voleu que ho repassem o no cal repassar-ho? Ja ho mirareu o què vol? Que és interessant, és perquè fixeu-vos la paraula realitat. S'usa d'una manera molt ambigua, molt polivalent, no? Quan diu, la realitat concreta. La pregunta és, el teorema de Tales és realitat o no? I no, el teorema de Tales. És una realitat també, abstracta. I si dic realitat 2... La realitat 0 seria aquesta... El tot. El tot, però no, el concret, com posava jo pràctica. Abans em posava tot concret. No, no, per sota, primigeni, o el primigeni, què és? És tot, el concret, l'abstracte, el món i el pràctic. Tot està dintre, aquí. La mònada primitiva. La mònada primitiva. És la llavor global, que has dit tu. La llavor global. Després hi ha la realitat 1, que seria la cosa concreta, exacte, pràctica. Exacte. I la realitat 2 ja seria aquí entre la ment, ja, no? Sí, entre la ment. Inclús podríem posar una realitat 3, que és l'abstracció. Una realitat 3, la 2. I llavors podríem posar una realitat 3, que és l'experiència, és el front. Que és això que diuen, això és real, perquè ho veig. El que s'esdevé. Això mateix. Aquí hi ha gent que pensa que això és l'únic que és real. Tots els fenomenòlegs i tots els empiristes, etc., totes les coses empiristes, entonces, per exemple, els teòlegs tenen una tendència enorme a creure que l'únic que existeix és allò que passa cada dia. L'únic que és real, tot això són locuracions. Però que no són rèries, són fantasmes. En canvi, jo faig el que ve, soc essencialista en aquest sentit, perquè vaig buscar l'essencial molt més enrere. Això són opcions filosòfiques. El que passa és que a mi ja també es pot girar d'altra manera, perquè després que surt la bola sencera em pot començar a revolucionar. I pot començar a l'estil anglès, que és una mica com a començar a fer l'altre. Però m'he anat anant lluny, lluny, lluny. O sigui, tot a la mòrbida per la intuïció de la realitat. Sí, exacte. Però transcendeix la intuïció, no? Perquè la intuïció és concreta. Quina pàgina teniu? Estic a la pàgina 18, a la tercera línia. Bueno, si no pensat ni buscat això de... Això és a la 6, pot equivocar, que passi en 6. És que tu no vas venir, eh? No, no, ella encara va venir, va començar l'altre, bueno, l'altra setmana. Sí, sí. Jo li he fet còpia de tot. No sé res de res. Sí, ja t'ho mires, t'ho mires tu, t'has de passar molt adreçada, i a casa teva, alguna estoneta, et mires aquest apartat primer, que en realitat allò està a la introducció. Però escolta, aquí no hi és, la 6, doncs, res. Sí, sí, res. Ah, sí, sí. Ah, mires tot això, això d'aquí, és molt condensat, saps? Tot això que estem dient, ho tractarem més deixatat més endavant, eh? No excessivament deixatat, perquè considero aquests orígens, perquè no seran gran cosa, millor no dir gran cosa, perquè si no fos altres coses, diuen bestieses. Quan no se'n diguin, encara no se'n diguin res. I ho redueixo molt poqueta cosa, però sortirà més endavant d'una manera més estructurada. Doncs fixeu-vos que aquesta persona em diu, hem fet un salt a l'impensable per la porta de la pràctica, concepte adult. Okay. La pràctica és un concepte adult. Fixeu-vos que això també és una altra paradoxa. La pràctica hem dit que era la infància, però la infància és un concepte adult. Els infants no saben que són infants. És veritat o no? L'Adorno deia una cosa molt curiosa, diu, la noció de pràctica és una de les nocions més teòriques que existeixen. Perquè tu trobes Pinyol Dolina, trobes Montserrat Jornès, però no trobes pràctica. Ara no tens la pràctica. Però aquí és un concepte, és un concepte. Amb el qual ens estalviem de dir totes les coses concretes. I llavors entrem en aquell tema de la metalingüística que us es parla el primer dia,
Una cosa és la paraula pràctica, que és una paraula teòrica, i una altra cosa és allò que es refereix a la paraula pràctica, que és una cosa que sí que és concreta. La diferència entre l'ús i l'esment de la paraula. L'ús de la paraula pràctica és concretíssim, però la paraula pràctica és abstracta. La pràctica concepte adult, abstracte metalingüísticament, que estic dient això mateix, abans, si us hi fixeu, estudiant-ho, això s'entén tot. El que passa és que és molt orgullós, perquè ara diu que metalingüísticament hi hauries d'acabar la prova, no sé si tot el temps... Sí, sí, té tot, té tot. Però aquí no hi és, en aquesta. Però és, sí, bueno, tinc per visual. Però es titula prova metalingüística. És a dir, que la prova faig una espècie, diguem-ne, de tractament. Sí, sí, no busquis. És prova metalingüística. Doncs aquí fa al·lusió amb això. Tens tot. La pràctica, concepte adult inevitable del concret del que és específic de la infància des del punt de vista del que soc jo. Però l'home de cultura i en una civilització on domina l'abstracte, mal du per no perdre mai de vista aquell qui no rebi el regne com un nen de Jesús, o no és l'espiritual allò que primer apareix en el natural, de Pau, o al principi no és la idea, ens el finit, el real, el determinat de Feuerbach, la praxis dicta la teoria, Marx, i en aquest camí trio la infància com a lloc de l'aïllament. En aquest punt. És a dir, ara el que he fet és anar de l'experiència a la pràctica, del fenomen a la pràctica, i quan he entrat a la pràctica, que encara no l'he tractat a fons, però ara vindrà a la... Bueno, sí que m'he adonat que hi havia més coses. Però en aquest capítol 2, de la primera part, jo, sobretot, m'he interessat col·locar la pràctica. Fixeu-vos que tot això és un parèntesi, ara seguim, ara seguim. Som al 15, ja. Sí, és un parèntesi molt complicat, que està fet, no sé si recordeu, quan érem petits, tant l'enciclopèdia que estudiàvem com el catecisme, hi havia uns asterisks que deien, si et fas primer grau, te'l saltes, només has d'aprendre els que no tenen asterisc, no sé si recordeu això. I llavors si fas segon grau, llavors llegeix asterisc, i si fas tres graus, dos asterisks. Llavors això també podria llegir, només llegeixes les de tres xifres, tens una primera aproximació i s'entén. I si llavors pot profundir, agafes les de quatre xifres. És una lectura més profunda, més detallada, més... Va, d'on realment i concret que jo vinc, i on realment i concret que jo torno, que són la primera i la segona innocència. Aquí ja surt això. Això ve d'abans, Segueix una frase que venia d'abans. A través d'un territori que em mena a on ara soc. Fixeu-vos, que mig girat al revés, és a dir, si aquí està la infància i aquí estic jo ara, doncs he fet aquest camí, el capítol aquest fa aquest camí, però en realitat jo el que he fet ha sigut al revés, és a dir, he sortit d'aquí i he anat cap aquí, la vida meva. Llavors, em mena on soc ara, el camí de la infància. Diu aquí, a través d'un territori, que és aquest territori d'aquí entre mig, que em mena a on ara jo soc. Em prenc, doncs, voluntàriament el camí d'anar d'així, de jo, ara, a la infància. Em prenc, doncs, voluntàriament el descondicionament, perquè jo, per passar d'aquí a aquí, m'he anat condicionant. Per tant, ara el que faig és un descondicionament. Fins a on pugui el camí del retorn, si no us feu com infants. Fenomen, aquí hi hauria fenomen, llavors aquí experiència i aquí pràctica. Fixeu-vos que poquet a poquet els fem petits trajectes al model. Si recordeu aquí, doncs tenim el fenomen, l'experiència i la pràctica. Seguit per aquest camí que també està a mig camí entre el món físic i el món psíquic. Com que he partit d'aquí, el que a mi més curt per arribar a la pràctica és aquest. Si hagués partit, si fos indi jo, i hagués partit d'aquí que adult hagués arribat al Brahman, al Nirvana o al Moksha, com li diguin ells, la plenitud seva, doncs per la meva pràctica tindria de passar per adult. Però com que estic aquí, haig de passar per experiència. Aleshores, no sé si ho explico aquí què és experiència, però aquí és el fenomen, l'esdeveniment concret, i l'experiència és tot l'extern i intern concret que envolta aquest acte concret. Tots els meus condicionaments de família, de pati, d'educació, de tècnica, el que sigui, i totes les meves vivències, la meva biografia, per dir-ho d'alguna manera,
les meves tragèdies interiors o comèdies o felicitats o infelicitats interiors, no? Això és la meva experiència, no? No diuen això, l'experiència. Jo tinc molta experiència i no volen dir això. O sigui, aquesta paraula està força ben prenent de quan aquí, no? És a dir, quan jo he passat d'aquí a aquí, he agafat experiència. Tant si és experiència externa, objectiva, mira el que hi posa objecte, com experiència subjectiva, que hi ha subjecte, no? Però els dos passants, l'experiència. Torno a repetir una cosa que també ja vaig explicar, les distàncies, oi? Com que això són 360 graus, doncs d'aquí aquí hi ha 90, és una quarta part, per tant d'aquí aquí hi ha 45 i d'aquí aquí 45. Eh? La paraula està posada una mica més amunt, però el punt està al mig. Eh? Llavors per això poso aquí 45 graus i 45 graus. Aquest rigor, per qui s'escandalitzi, és per regular la quantitat de no que hi ha en cada cosa diferent d'una altra. Quan tu dius una cosa, per exemple, fenomen, i després dius experiència, doncs l'experiència no és el fenomen, però no la distingiria. És una altra cosa. Quan no és fenomen? Això és no fenomen. No fenomen, però si poses aquí pràctica, també és no fenomen. Però pràctica i experiència no són el mateix. I per tant, és de saber quan de no fenomen és aquest i quan de no fenomen és aquest. Eh? I aquest és 45 graus de no fenomen, i aquest és 90 graus de no fenomen. I queda precisat. Aquesta és l'experiència més encara externa, diguem-ne, encara que és una experiència radical, la total. Això són conjunts fotos, heterogènics, i això és un únic conjunt, una única unitat per una llavor. Diu, emprenc desvoluntàriament el descondicionament fins on pugui el camí de retorn, ni que calguin dubtes metòdics cartesians, criticismes kantians o empujes observants per aconseguir-lo. És a dir, aquí faig una repassada molt forta filosòficament, perquè des del Descartes s'introdueix en la filosofia la crítica, l'esperit crític, el discerniment. Fins aleshores també n'hi havia una mica, però molt poca, comparada amb el que hi ha després. A partir de Kant, Descartes comença a dubtar que els sentits, això fenomènic sigui segur, sigui realitat. I es cau una de les bases cap a l'hinduisme, que l'hinduisme diu que és màgia, que és fantasma, això. I també ho deia també tu, en Plató, que abans de la caverna les ombres, les coses sensibles eren ombres, i les realitats eren les coses sensibles. Una que es pugui de la seva manera, no, però hi ha una crítica, no? I Descartes fa una crítica, una anàlisi dels sentits, i també fa una crítica de tot el que tenen diu les veritats eternes que s'apareix a les matemàtiques. Doncs, però es critica, és a dir, ve a dir, és impossible que les hi hagi de ser. És a dir, Déu ha d'obeir les matemàtiques o no ha d'obeir les matemàtiques? Déu, que és un meu problema, ha d'obeir les matemàtiques o no les ha d'obeir? Però llavors li contestaria amb això. És difícil, eh? El que se'n diu les veritats eternes, és a dir, que són tan eternes que Déu està per sobre d'elles. No? I Descartes és tan bèstia que arriba a dir que no, que Déu està per sobre de les veritats matemàtiques, que Déu podria fer les matemàtiques al revés, de com són. En canvi, no, que pensa que no. Leibniz, per exemple, pensa que Déu és matemàtiques, que la manera de pensar Déu és matemàtica. I se n'ho diu Pitàgores, eh? O Teos aritmetitzi, Déu aritmetitza, com fa les coses, que no és veritat, el que pot eren racionalistes aquestes que ho creien així. Bé, no és veritat, no ho sembla de mi, no és veritat. És en part veritat, perquè si no són matemàtiques les coses, que d'alguna manera hi hagi les matemàtiques. Però com que no han pogut reduir tota matemàtica, vol dir que alguna cosa més hi deu haver que les matemàtiques. Doncs això és el dubte metòdic cartesià. Llavors, a partir d'aquest moment, venen filòsofs cada vegada més rigorosos que fan la crítica més a fons. Primer, que Descartes assaja una primera crítica, Kant en fa una segona molt més important, que és les famoses crítiques de la raó pura, crítica de la raó pràctica, crítica del judici. I després ve Husserl, que és un senyor derivat d'aquests dos, oi, que encara fa més, usa aquesta paraula epoché, que és una paraula grega que vol dir posar entre parèntesis, totes les coses que veiem, oi, en la rastrella. Mira, això... Epoché, què vol dir? Epoché? Epoché, si no recordo, vol dir posar entre parèntesis, separar. Llavors, ell diu que quan mirem les coses, amb mentalitat filosòfica, el que hem de fer és desposseir-les de tots els seus accidents, de totes les adherències. Llavors, et quedes amb el que ell diu la intuïció aïdèntica. Aïdòs vol dir idea. Veus la idea de la cosa quan et
abstracte, és una forma de fer criticisme com el dubte metòdic, no? És un dubte metòdic més afinat. És molt important, això, poc conegut i molt important. És aquell que es va adonar de creativitat quan tenim 60 anys i li va haver tal creativitat filosòfica que escrivia en taquigrafia. I perquè no tenia temps d'escriure detalladament. Es va morir i tots els seus obres, que són immenses, estan a la Universitat de Lovaina, i encara després de 30 o 40 anys de mort no s'hi fan llibres, perquè el van estudiar, el van traduint de la taquigrafia i van sortir llibres de curs. Bé, doncs, ja està. Metodològicament, això és una parèntesi, metodològicament a les dues dimensions esmentades s'està afegint una nova dimensió, la tercera, al·ludida diverses vegades, que és quan s'hi va passar en el teu sentit d'anar i tornar, que ja les hem dit, que és aquesta d'aquí, és teoria i pràctica, és aquesta que ja heu explicat. Concerniment i discerniment. Ho recordeu, això? Suposo que no fa falta que és això, que insistim perquè ja està explicat. Sí, de la infància intuïtiva pràctica, concerniment, sí. Llavors això que ve després també, naixement, mort pràctica, infància, naixement d'experiències i de pujada o de baixada, aquesta d'aquí, ja no sabem aquesta. Això és la infància, el naixement, la infància, l'adolescència, la maduresa, anàlisi, aquesta no l'hem dit, anem per damunt, anem a pujar, pràctica, experiència, fenomen, anàlisi, teoria. Doncs la joventut, la maduresa, la maduresa de la teoria i del tot. I aleshores baixant, en 50 dies, seria maduresa, jubilació, ancianitat i mort. Bé, d'anar-hi de tornada. Teoria occidental empírica, és la fenomen. És una pràctica teoria, no directament per dintre, no directament per dintre, diguem per aquí, així per dintre, sinó anant per la bola. La via occidental. Sí, la via occidental. Hi hauria una altra, la via tornada. Què? Hi hauria una altra. A veure, hi ha una cosa que no acabo d'entendre, veure-ho clar. Infància i ancianitat, que són dos punts que han vingut ja de la pràctica i han passat, ja del naixement. En canvi, hi poses com a punt de referència experiència. Sí. I en canvi, l'adolescència i la jubilació, sí, que són un punt posterior i un punt anterior, podríem dir, a la infància i ancianitat, hi poses fenomen. Sí. Per què? Per què? Per què? Perquè el nen petit, a Occident ens pensem que el fenomen és el punt de partida elemental, el que deia de costa de casa per just. No, es pensen que les coses, doncs, són a partir d'un totxo, es fa una casa, però no pensen tot el que s'ha fet per arribar al totxo. Explica-ho, és a dir, el totxo no existeix, no, perquè realment hi ha canteres, que hi ha xila, i llavors hi ha mòbiles, sí o no? Sí, clar. I llavors al final surt el totxo no és un resum, no és un inici, és un final d'història. Sí, no. D'acord o no? Doncs, pràctica. Cantera d'argila. Experiència, mòbila. Fenomen, totxo. El fenomen és allò que ha aparegut. Sí, però vull dir, és una cosa que ha aparegut després d'un procés. Sí. Això és l'adolescència. L'adolescència apareix el jo. És a dir, el nen no té jo encara. El nen és coses. Està difós. I ara diguem la naixença. Quan el nen no sap ni qui és, ni què hi és. Explico, no? Veus el que vull dir? Llavors, anàlisi, la casa, o els pisos, si vols, i al final la teoria de la casa. A la maduresa de l'anàlisi. És a dir, això és interessant, aquesta pregunta jo crec que és interessant, perquè l'important és que no ens enredin dient que les coses es fan a partir d'unitats elementals, per construcció lògica, que és el que ens diuen i ens ensenyen a les escoles. Tot, la matemàtica, la física, la química, la biologia, tot, en altres segones sales, que per muntant, i per arribar. I tot és, primer, elementaritzar, tens la teoria, elementaritzes, penses que baixes fins a baix de tot i et tens a mig camí, i després tornes a pujar, que no es queda així. I
vosaltres, tot això és vosaltres. Excessivament us dona per entès que, no? Sí. Per exemple, explico aquí a la tesi doctoral, quan al final faig aplicacions pràctiques, oi? Hi ha una, per exemple, que és amb jo, i l'explico molt perquè és molt explícita, molt expressiva, aquesta, per exemple, la ciència, en aquest esquema, oi? I la ciència clàssica, la ciència que va inventar el Galileu i el Newton i el Descartes, tot això parteix del fenomen, eh? I el fenomen veu està aquí, està aquí. O sigui que la gràcia és arribar a aïllar el fenomen. I una ciència funciona bé si es demostra fenomènicament, fer un experiment prudent, oi? Que allò, que confirma la hipòtesi. La hipòtesi està més amunt, més abstracta. La hipòtesi, o la llei, diguem, la llei que està tractant-se de provar, dic o no? Això ens ho he explicat així, però no saben que això se recolza amb tot això de mi que la ciència oblida. I és que perquè el Galileu pogués mirar, què sé jo, doncs una bola que baixava, es necessitava tota una artesania prèvia per fer rampes llises, per fer boles rodones, etc. I ho poso aprenent oficial i mestre. El mestre fa obres mestres. I les obres mestres són els fenòmens. És a dir, per exemple, quan s'inventa el microscopi, i es veuen les cèl·lules, el que sigui, doncs hi ha tota una cosa abans i la cèl·lula és una cosa super abstracta en comparació amb la pràctica original. Encara que sembla que és el concret. No sé si m'explico. La gent confon l'elemental amb concret. I el concret és genèric, no és elemental, és complexíssim. Sí. És tot. El concret és tot. Tot junt. Avui dia, i és per això, amb la crítica aquesta que s'ha anat introduint, hi ha els científics més avançats que no cauen en aquesta ingenuïtat, diuen que l'únic fenomen que és de veritat fenomen és tot l'univers. Tot l'univers són abstraccions que fem. I quan es pensa, mira, la biologia tracta de cèl·lules, la química tracta de molècules, la matemàtica tracta d'això, la meteorologia tracta de núvols, l'astronomia tracta d'estrelles, tots aquests elements, tot això, es pensa que és l'elemental. I no és l'elemental, és una cosa ja avançadíssima, és l'adolescència, diguem-ne. Explico. És a dir, tot el Renaixement és l'adolescència d'Europa. I necessita tota l'edat mitja i tota l'edat antiga, diguem-ne. És a dir, sobretot l'edat mitja perquè l'antiga ja no és Europa, és el Mediterrani, és l'història, és l'Imperi Romà, que ara és una Europa. Però l'Europa es gesta l'edat mitja. Els bàrbars estan aquí baix, són els nens que són els bàrbars, són els nens que quan entren a casa, a base, o no? I llavors venen el període romànic, el període gòtic, etcètera, hi ha tots els gremis, no? Allà tècnicament es va, i va que aquí veig per la via tècnica, no? Doncs van avançant i al final s'arriba a la moderna, per exemple, doncs fer un vidre per fer un telescopi com el Galileu o per fer un microscopi com aquells holandesos que van inventar el microscopi, no? Això és una cosa supercomplicada i si no tens un vidre no saps que és una cèl·lula. Per tant, la cèl·lula no és pas una cosa fàcil. Encara que teòricament soltem tot el més perquè es molesta el concret. I les implicacions que hi ha entre les coses concretes. És a dir, no hi ha cèl·lula sense vidre. No hi ha lluna sense vidre. Explico? Sí. Però la cosa sí que hi és, perquè no hi ha la... Bueno, però si hi ha una història, deixem-ho correcte. És a dir, la idea que tens de lluna, que és l'únic que saps, perquè el que de l'altre no tens no saps què és. La idea que tens de lluna depèn del telescopi, depèn del vidre. Clar, clar. Si no, no ho tindries. I fem una espècie de cosa rara, que cada vegada descobrim una cosa nova, esborrant totes les feines que havia dit, eren tontos aquells. La lluna és la lluna, i la cèl·lula és la base del cos humà. Què va? El cos humà són uns morts, que deien els antics. Segur que es diria. I el que tu vius, a més, si no tens microscopi i no tens tal, és el que vius. Avui em trobo malament, avui tinc mal humor. Això és el que està aquí sota. Això pertany a l'experiència del fenomen. Explica-ho, és una cosa complexa, fosca, concreta, heterogènia, conjuntual, és a dir, són conjunts, no són elements. I això és anterior a l'altre. És a dir, el nen tarda molt a dir que això és una bola. Tarda molt i és una taula. Veu moltes altres coses, el nen. M'explica, no? I llavors, l'adolescent, que és l'entrada a la vida adulta, obliga a anar, ara aquí, ara, si t'aguento, ara era hora de jugar. Aquí ara no juga, ara a trencar. I això és una taula, eh? I no t'amagui de sota. Això el nen se li colera, però tu no. Però amb segons quins talents, cada vegada es passen encara més de pressa, saps? S'avança l'adolescent. I es va a
a fer la infància i ja està en una prova moltes vegades. Sí, sí, tant. Això sí, amb la pel·li, amb no sé què, tal, donen les coses fetes de tal manera que ja està, que és allò. Totes aquestes coses tan boniques, tan educatives, del canal 33 i del T2, que t'expliquen tot això científicament, i això és l'entrecat racionalista, que nega tot això d'aquí baix. I encara la majoria de mestres ensenyen el partit racionalista, i ja no diguem, els partits polítics, els socialistes, són totalment d'aquest estil. Posar racionalitat a les coses, com si fos un de l'abans. Hi ha molta feina abans de posar la racionalitat a les coses, però molta. No sé si canteu aquesta història, una mica. Va, tu t'he contestat, em sembla, no? Sí, sí. Però saps, clar, la mentalitat d'eficiència que hi ha a Occident, sembla que si et saltes tots els passos anteriors i ja estàs situat en un punt de salt més, que pots saltar més fàcilment més al net. És monstruós. Això és monstruós, fa tant això. Exacte. De tota manera, és curiós perquè el racionalisme són dels segles, sobretot 18-19. Però avui dia, la major part de mestres i professors d'universitat encara segueixen pensant en racionalisme, racionalísticament. Fortuny, que estava a la tesi, em va dir avui, que li veig aquest matí, i diu, mira, una setmana abans que tu, que penso a la tesi, em diu, les coses exactament al revés que tu. I em va dir això. I després no l'oferim molt, l'ensenyava la tesi aquesta d'aquella altra. I posava, és el que tenia per exposar. El segle XIII és el segle de màxim esplendor de l'escolàstica o és un segle de transició cap a la modernitat? Això és el títol de la tesi. I el que expliquem al professor, li dic, vostè suposa que opina un segon, eh? I ell també, l'alumne també. I l'alumne, si vostè és el que li mereixes la pena, que estarà a dir l'alumne pura. I a mi mateix, saps? Si me l'he posat allà, perquè em critiqui. Va, ell és racionalista de totes les racionalistes, però... En aquest punt, ja disposem d'un canemàs tridimensional en forma de mitja esfera sòlida, riemanniana, amb tres coordenades circulars ortogonals. És a dir, això és tan complicat que dius. Es resumeix, és a dir, subjecte, aquí, a veure que no està aquí, subjecte, objecte, llavors, matèria i món, que és una que va per dintre així. Però matèria? Sí, matèria és perquè no toco fons, és a dir, hem quedat a l'àtom, saps, a la molècula, no toco fins a plasma, clar, no n'he parlat, és mitja de l'infància. Sí. Però jo penses en aquí un cometa, es marca. Sí, per dir que no és una categoria acceptada meva. És una regió que hi ha diverses categories, que són categories no són verdes. Són categories més detallades. I pràctica teoria que ja van fer, així. Sí, que ja veia una miqueta, això ja treballo no amb aquesta bola, sinó ja amb la bola completa. Amb la hiperesfera. Vaja, és una mica la hiperesfera, perquè aquí, si poses així, se farà una dimensió així, aquesta és recta, però no és recta, és una cosa que tens la quarta dimensió de la volta. Això, diguem-ne, tècnicament, imagina't que aquí en el centre, per exemple, hi ha món, llavors amunt baixes per anar cap a darrere, amunt baixes cap a fenomen, amunt baixes a matèria, i aleshores, de matèria baixes a tot el més a l'estrònic, totes aquelles coses, fins a noumen. I de noumen tornes a pujar fins a món. Una altra vegada, repetint dues vegades una cosa, no? És una curva que passa per la quarta dimensió. Això ens anirem acostumant a aquesta poqueta. És una pissarra difícil, una pissarra una mica complicada, però que una vegada es va dominant, dona molt de sí. Ja ho anirem veient. Els que vau fer el curs primer, només teníeu aquesta, diguem. I ara és qüestió d'anar-se acostumant a una dimensió. El que passa, perquè el tingueu en compte, és que dominàveu aquesta, que aquesta és superficial, són dues dimensions, però aquesta corbada necessita pes. Si vos plana, amb 2.000 i a prop, que afegit, necessita aquesta tercera dimensió també, no entenem. Llavors, si la tercera li afegim la quarta i és corbada, no, si hi ha aquestes dues dimensions així, que afegim una tercera, si és corbada, com que tinc ocupada les tres dimensions, necessita la quarta. I això és difícil, perquè la gent no està acostumada. Però no és impossible, eh? Ja us anireu acostumant, a poc a poc. De moment, mirat en petit, mirat en petit, és com ho mirat, és una cosa molt fàcil d'entendre perquè són tres dimensions així, que es posen així normalment. Aquesta teoria, aquesta pràctica, aquest subjecte, aquest objecte, aquest món i aquesta matèria. Fixeu-vos que aquest
aquesta consideració, aquí és, hi ha fenomen, eh? Aquí hi ha fenomen. Aquí hi ha fenomen. Recordeu que el fenomen era, jo començo a escriure la tesi d'un fenomen. Sí. Seria pràctica, subjecte, objecte, i ara matèria i mort, sí. I fenomen del metge. Fixeu-vos que estava jo dient, jo començo a escriure la tesi d'un fenomen. Jo, estic aquí, jo. El començo estar aquí, començo a escriure sobre la tesi doctoral, no, perdó, doctoral és el món, és el món social, no? El món, on la universitat, on es posa la universitat, doncs què, la tesi doctoral, doctorat, doctoral. Però, aleshores, ja, què és el que hi ha aquí? La base, és a dir, tot això passa a Catalunya, a Barcelona, al campus universitari, que eren uns edificis, que és la base que guarda totes les coses així. I aleshores, aquesta pràctica, diguem-ne, ja l'he explicat, que he començat gràcies a aquest petit, per no sé què, ja ho explicaré després. Aquesta pujada, hi haurà un capítol per aquesta pujada. D'acord? I aquí tens una miqueta tot el que guarda un fet concret. Ara aquí hi ha tres dimensions. Sí, tres. Però això et dic que agafar un trosset del model només són tres dimensions, i això no és difícil. No. I jo m'he dit, és igual com si, per exemple, agafes això, un trosset que dic que és per considerar pa. El mapa de Catalunya no el pinten a bombat, el pinten pa. Però el mapa de Bonsa és imperdó. Perquè dins de les tenen que corbar, i Catalunya no és plana. Però la curvatura és tan petita que es considera plana. Explica una miqueta. I igualment una circunferència així, si veus un tros petit es pot considerar una recta. Però si agafes més és una curva. Doncs aquí no passa igual, agafes un tros petit al voltant de foramen, i és recte, però resultarà que això donarà la volta per nocions i vindrà per aquí. Això donarà la volta per nocions i vindrà per aquí. I això donarà la volta per nocions i vindrà per aquí. I això és l'interesfera completa. És que es veu això, és a dir, costa una mica d'imaginar, però és racional claríssim. Igual com ho fa amb menys dimensions, no pot ser més dimensions, si voleu fer. Bé, aquí això està acabat, eh? En aquest punt hi posem un caràcter tridimensional, aquí posa els números de distància, que a mi que hauria de fer inexorablement petita la d'univers que va i ve i la cosa desfeta, perquè el corpus de l'univers de 80 anys de vida mitja que després es corre. És a dir que passo, passes. No.